Aquí, sisplau. I'm gonna take us for the long way round to water whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what you say? Senyor Rovira, la visita. Gràcies, senyoreta Paula. Ja es pot retirar. Segui, sisplau. El seu nom? Senyor... qualsevol. Qualsevol. Senyor Qual, ha treballat abans en una oficina? Sí, senyor. I digui'm, en quin tipus d'oficina? Rectangular. Té vostè experiència en la manipulació d'ordinadors digitals d'alta velocitat? Sí, senyor. Sí. On? La meva tieta en té un. I a què es dedica la seva tieta? A coses de tietes. Diu que ha treballat abans en una oficina. En una empresa de fabricació o de serveis? De fabricació. D'alguna cosa que es pugui menjar? No sempre. Unes vegades sí i d'altres no. I els dies laborables? Doncs això depèn. Ho sento, però se li ha acabat el temps de les preguntes i no he estat capaç d'endevinar el meu treball. Així que no tinc més remei que donar-li jo la resposta. Jo fabricava sabates comestibles per a escaladors d'alta muntanya. Em sap molt de greu que no hagi pogut endevinar el meu treball. Però mira, tot i així s'ha guanyat 20 cèntims. Que tingui més sort la propera vegada. Ha sabut competir amb dignitat. Bona tarda.